Els pèrits internacionals que investiguen la mort de Pablo Neruda entregaran avui l'informe pericial en què es demostraria que el poeta xilè va ser enverinat. La família i els advocats de Neruda afirmen que no va morir de càncer, sinó que el bacteri del botulisme que es va trobar en el seu cos i que li hauria provocat la mort li va ser injectat. De fet, la versió de Manuel Araya, el seu antic secretari i xofer, sosté que va ser un agent secret del règim de Pinochet qui li va injectar i que s'hauria fet passar per metge a la Clínica Santa Maria dies després del cop d'estat de 1973.